Hola a totes, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i sé que us ha agradat perquè moltes l'heu compartit. Us han quedat xulíssims. Llavors, aquesta setmana el que he pensat és que amb uns texans vells podíem fer una faldilla. Això eren uns texans preferits de la meva filla. Estaven ja molt fets caldo, estaven ja per llançar. Llavors, sempre es poden reutilitzar i transformar en això, una faldilleta texana. Ara us ensenyo com. Vinga, comencem. Necessitarem uns texans. En aquest cas són vells. Estan sorgits, ja tenen forats, però li encanten a la meva filla. I el que faré serà transformar-los en una faldilla. Per cosir els texans s'utilitza un fil gruixut que es diu torsal. El posarem a l'agulla i a la canilla li posarem un fil normal. Veieu que és diferent? El primer que heu de fer és saber en quina llargada necessiteu la faldilla. Jo ho faré d'uns 40 centímetres, però tallaré un tros més perquè al final ho definiré bé. Reservarem els dos trossos que ens han sobrat i el que farem serà descosir aquest tros d'aquí a aquí, les cames i el darrere d'aquí fins baix. Ara que ja ho tenim descosit, veieu, utilitzarem aquest trosset per fer un triangle en la part central i la part de darrere el que farem serà cosir-la. Veieu, tallarem tot aquest sobrant. Gireu el pantaló i col·loqueu-lo costura amb costura d'aquesta manera. Amb un regle marcarem des d'aquesta punta fins a la punta de baix i ho tallarem recte. Fixeu-vos bé que és la part del darrere. Subjecteu-vos-ho amb agulles. Posant la faldilla plana, el que farem és medir el trosset que ens falta per al triangle. En aquest cas és de 20 per 9. Compteu que heu de fer la costura i que cada faldilla tindrà la seva mida diferent. Del retall que ens ha sobrat de la cama, tallarem el triangle, de 10 per 9 en el meu cas. El triangle va col·locat aquí, veieu? D'aquesta manera. Però primer el sobrefilarem i després el tornarem a col·locar, ben posat. Abans de res, el que farem serà passar l'overlock en aquest triangle i després el col·locarem. El que farem ara serà muntar la banda que té els dos repunts que abans hem descosit per sobre de l'altra banda, així, sobreposat. Ens ajudarem d'unes agulles
i en acabat passarem un repunt només per un dels costats per ajudar-nos i que se'ns subjecti. Veieu? El que hem de cosir és d'aquí fins a aquí. Veieu com ha quedat per la part interior? Ara el que farem serà tallar una mica la roba sobrant i passar l'overlock per aquesta banda i per aquesta. Ara col·locarem el triangle a sota. Com que ja tenim les marques per on anaven els repunts anteriors del camall del pantaló, ens servirà per tornar a fer nosaltres el repunt per sobre. Vigileu d'agafar només 1 centímetre. Ara podeu passar els 2 repunts que van per sobre del nostre triangle. Veieu? Us ha de quedar així. Ara que ja tenim el davant acabat, el que farem és cosir la costura del darrere. Ho girarem, ho cosirem i passarem l'overlock. Ens ha de quedar així. Ho veieu? El que ens falta fer ara és fer els 2 repunts cap a baix.
Ara ja tenim la faldilla acabada del davant i del darrere. Si us fixeu, ens ha quedat a la mateixa amplada exacta de la cadera que del baix. Ens ha quedat perfecte. Ara és el moment en què us hauríeu d'emprovar la faldilla per saber la llargada exacta. Jo la deixaré a 38 centímetres. Ajudant-me d'una regla, el que faré és marcar-la i tallar-lo. Ara, per fer la vora, podríem haver fet una vora normal i corrent, així, amb 2 voltes i passant el repunt. Però la meva filla el vol desfilat, una mica més modern, i el que faré serà passar un repunt a 1 centímetre amb la màquina plana, rematant on estan les costures. Ajudant-me de les tisores, faré uns quants tallets petitets tot al voltant de la vora. Perquè quedi ben desfilat, haureu de fregar així i us ajudarà que surtin més filets. Veieu que xulo ha quedat? Ens ha quedat perfecte. Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al nostre canal. I no us oblideu de compartir-ho, perquè m'encanta veure totes les vostres coses.